Com esteu? Augment dels núvols. Aquest dimecres ja serà un dia bastant tapat en moltes comarques, sobretot de Barcelona i de Girona, i a més apareixeran alguns plogims tant a la costa com també en sectors de la Catalunya central. De moment, gotes poc importants, però que sobretot ha de ser de cara al vespre que comencin a fer-se presents ja a més comarques. Durant la nit matinada de dijous i sobretot al matí de dijous esperem una tongada de pluges generals que ha d'afectar totes les comarques i que en alguns sectors de la costa i del prelitoral, sobretot a la meitat sud de Catalunya, arribaran a deixar més de 20 litres per metre quadrat. Després d'això, divendres, moltes més clarianes, alguns ruixats molt aïllats a la tarda. Dissabte tornarà a augmentar la possibilitat de xàfec, sobretot a la tarda i especialment en comarques de la meitat nord, i diumenge serà un dia amb molt de sol. Pel que fa a les temperatures, esperem un descens dels valors diurns. Aquest migdia dimecres ja es començarà a notar i sobretot al migdia de dijous l'esperem molt més fred que no pas els dies anteriors. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de fotos que ens heu enviat.